¿Qué tal? Buenas noches. No ha habido suerte este año. El gordo del sorteo extraordinario de Navidad no ha caído en la Comunidad Valenciana. Una única administración en Roquetas de Mar de Almería se lo ha llevado íntegro. Lo más destacado en nuestra autonomía han sido los 10 décimos repartidos en Alicante correspondientes al segundo premio. Una jornada de ilusión que también nos deja todos estos titulares. Comenzamos. El presupuesto de la Diputación de Valencia para 2017 baixa un 1,35%. Pasa a sumar casi 449 millones de euros, 6 meses que en el ejercicio anterior. La comunidad rep 177 millones més per a inversió social, aprovats per la Comissió Europea, una partida destinada a projectes dirigits al foment de l'ocupació i l'atenció a persones en risc d'exclusió. Les pernoctacions hoteleres pugen el 5% al novembre, així ho indiquen les dades de l'última enquesta turística hotelera de l'Institut Nacional d'Estadística. Sanitat agraeix la solidaritat dels donants de la Comunitat Valenciana. Enguany es preveu que el centre de transfusió supere les 175.000 unitats de sang. Quant a l'horatge, Jordi Pallà, què tal? Bona nit. Què tal, Adrià? Bona nit. Sense canvis, una jornada més. La veritat és que no tenim canvis a la vista, estem una miqueta desesperats. Ja estem acostumats a que no ens toqui la loteria, però portem dos mesos d'anticiclo i la veritat que ja la situació és una miqueta desesperant. Una situació marcada per les altes pressions, temperatures baixes per la nit, amb presència d'alguns núvols baixos junt a la costa, algunes bolines a les zones més fondes i temperatures suaus al centre del dia. Són les condicions meteorològiques que trobarem també els dies de Nadal. No ha caigut a la Comunitat Valenciana, però igualment ha alegrat el dia a molts afortunats. El número 79.140 ha sigut agraciat amb la grossa de Nadal del sorteig extraordinari de la loteria. Ha estat molt poc repartit, només en una administració, la número 2 de Roquetas de Mar en Almería. El gordo ha caído íntegro en Roquetas de Mar, en Almería, bañada por el mar y ahora por los millones del primer premio de la Lotería de Navidad, el 79.140. En la Administración de Lotería se han duchado con cava y lo han celebrado con alegría cantando villancicos. Premiaba décimos en Andalucía, Toledo, Logroño, Alicante, Barcelona y Tarragona. En esta residencia de ancianos de Roda de Bará, en Tarragona, han empezado a hacer planes. Sí, porque resulta que este fin de semana me ha pedido matrimonio y ahora nos ha tocado la lotería, pues mira, la boda por todo lo alto. ¿Esta se va a hacer cirugía? Yo cirugía, mis pechos, y luego pagarme mi coche. Soy mayor y sé que no llegaré a lo mejor a gastármelo, pero la ilusión es la ilusión. Y el tercer premio ha dejado miles de euros por casi 30 provincias españolas. El 5.163 ha traído la suerte, entre otros, a esta Administración de Lotería de Madrid. No se conoce de momento a los afortunados y los vecinos han felicitado a la lotera, pero se han lamentado por no llevar el décimo premiado. ¿Pero cómo no lo sabían que es ese número? ¿Cuánto lo que llevamos? 4 millones de euros. Por fin salía el gordo, se había hecho esperar el primer premio del sorteo de la Lotería de Navidad. La fortuna la traía el número 79.140, con 400.000 euros por décimo. Los niños de San Ildefonso llevaban 2 horas cantando premios cuando salía el número más esperado. 4 millones de euros. Más madrugador era el segundo premio. Nada más empezar el sorteo, en el primer minuto, a la sexta bola se conocía el 12.775, con 125.000 euros cada décimo. El tercer premio era también tardío. Después de 3 horas de sorteo, los niños lo cantaban.
El 5.163 se llevaba 50.000 euros por décimo. 500.000 euros. 5.163. 500.000 euros. 5.163. 500.000 euros. Fins a la ciutat d'Alacant s'ha anat el segon premi. Concretament, a una administració del barri de Los Ángeles, on s'han venut 10 dècims amb l'afortunat número 12.775. Per cada dècim s'han repartit 125.000 euros, una quantitat que canviarà la vida per a molts i que part d'ell s'ha venut en una administració que després de 30 anys amb el negoci donava avui el major premi que ha repartit en el sorteig de Nadal. La propietària del despatx, Encarni Pérez, no ha pogut amagar la seva alegria i, tot i que desconeix qui són els agraciats, intuïs que són gent del barri i treballadora. Un premi molt matiner del qual s'ha assabentat quan ni tan sols havia arribat encara a l'administració. Imagino que habrá sido gente pues, de aquí, si no, a lo mejor si no exactamente pues, de este barrio, pues de alrededores, pues de esta zona. O sea, que muy bien. Pues muy, muy contenta. Lástima que no fueran más series y que se repartiese más, que es lo que... Pero bueno, muy contenta. I parlem ara dels premis que han tocat a València. Un quart premi i dos cinquens han caigut en diferents administracions de la ciutat, però no han sigut les úniques. Manises, Quart de Poblet i l'Eliana també han sigut uns altres dels municipis afortunats. Així de contents estaven a Manises res més conèixer que havien venut el quart premi. Quan pareixia que ja no hi hauria celebració, els treballadors d'esta famosa administració descobrien que havien venut una sèrie del número premiat, el 71.119. Estàvem pendents del sorteig i cada volta que anàvem un número pues, anàvem mirant i finalment en el quart se l'han tornat a endur aquest any. Un total de 4 administracions de la capital del Túria i municipis com l'Eliana Xirivella també estan premiades en aquest quart premi, però no són els únics guanyadors. En aquesta administració de Quart de Poblet ha caigut el quinto premi de la Loteria de Navidad. Per el moment saben que han vendit una sèrie completa, però desconocen quiénes són els afortunats. No sabem realment aún a qui ha sido, si ha sido gente del pueblo, si ha sido gente de fuera. Sabemos que ha sido por ventanilla, seguro, eso estamos seguros. Nada, estamos muy contentos y nada, así podemos repetir, que siempre es bueno. A més del peculiar número de Quart de Poblet, les localitats de Torrent i Requena també està premiada amb 160.000 euros la sèrie gràcies al 43.221. Altres 35 anys premis han estat repartits per diferents administracions del centre de València, on la notícia ha sigut tota una sorpresa. Sinceramente yo me he enterado por vosotros, por los medios, porque yo estaba trabajando y me han llamado por teléfono, puesto que el año pasado dimos un primer premio de Lotería Nacional justamente el día de Navidad. Nos hemos enterado porque nos han llamado de la delegación y nada, nos han dicho que habíamos dado un quinto premio. Encara que enguany València no ha rebut la desitjada grossa de Nadal, s'hi ha pogut celebrar alguns dels premis més importants de la loteria. La Safor ha sigut una de les comarques valencianes on més premis han caigut, en total 246.000 euros repartits entre Miramar i Gandia. A la costera i la Vall d'Albaida només han arreplegat algun que altre pessic corresponent a la Pedrea. La comarca de la Safor ha aconseguit el tercer premi, dos cinquens premis i un quart de la Loteria de Nadal. Concretament ha sigut a Miramar, al bar La Sala, on han venut un sol dècim del 18.102. L'agraciat va acudir ahir a la vesprada a l'establiment per demanar que li imprimiren aquest número de màquina. Una bona elecció la que va fer aquest veí anònim. Una participació que... de màquina, la van fer ahir al client el número que hi va demanar, el 18.102. En Gandia, al bar Gol Xicotet, han venut dues sèries d'altre cinquè premi, el 70.481, en aquesta ocasió més repartit. Pues sí, estem molt contents, han venut dues sèries del quin premi, la veritat és que hem fet un traslado de local i estem molt contents perquè a la primera donen un quin premi, estem molt contents. Hores després tenien altra alegria en aquest bar del Passeig Germanies de Gandia, on han venut un dècim del 71.119, quart premi al sorteig d'avui. Molt contents estan els responsables dels dos bars que han repartit 6.000 euros a través de participacions de 20 euros de màquina a veïns d'aquestes dues localitats de la Safor. En total, 21 dècims i 20.000 euros en el quart premi. També en la platja de Gandia s'han venut dos dècims del tercer premi, 50.000 euros per cadascú d'ells. Pel que fa a la Vall d'Albaida, cal destacar que ha tocat un quart premi en l'empresa Inace d'Ontinyent. A cada treballador li corresponen 1.000 euros. El sorteig ha passat de refiló per les comarques de la muntanya, la Cantina.
A pesar de no rebre els premis principals, les administracions de l'interior alacantín han rebut un quart premi amb el 71.119 venut a l'Alameda d'Alcoi, en total 3 dècims que han repartit 60.000 euros. L'administració número 1 d'Onil també ha venut un dècim demanat de màquina al gust del client, un colibenc que el va demanar arrel d'un somni que va tindre la seva dona i que li ha suportat 6.000 euros. La pedrea també ha arribat al número que ja xuga la compassa Viscaïns d'Onil, igual que ha ocorregut amb l'associació andalusa Divi i en Banyeres. La meva dona va somiar en una terminació, en el 943, i ahir m'havia dit, David, has comprat la terminació en 943? Jo dic, mira, no m'has enviat el número i no me'l sabia. Muchas gracias. I, bueno, ahir me la va enviar, vaig vindre a l'administració, no ho sé, ara mateix de moment no ho sé, passar unes bones festes. La ara a celebrar-ho, me'n tinc d'anar a fer feina perquè hi ha un client esperant-me, però bueno, intentarem fer-ho tot a la vega. També a Alacant, entre els guanyadors, es troba un venedor de l'11 amb dos fills en atur en el municipi del Campello. Plàcido Jover s'ha fet amb 6.000 euros d'un dècim agraciat amb el cinquè premi del sorteig. El venedor ens ha explicat que té 60 anys i que porta 13 venent cupons, els 6 últims en un emplaçament al costat de l'administració número 2 del Campello. Encara que és competència del sorteig en qüestió, ha afirmat estar molt content. Estoy muy contento que me haya tocado uno porque me hacía falta. Muy contento para ayudar a mis hijos. El 80% dels agraciats del sorteig de la loteria de Nadal gasten tot abans de 10 anys. Els assessors financers recomanen prendre's un test per a invertir bé els diners del premi i no deixar-se portar. Entre els diners que es porta a Hisenda, cobrir els deutes i repartir entre els familiars més propers, el premi desapareix en molt poc temps. Una bona idea és invertir en pisos de qualitat, evitar els negocis de risc i diversificar en les inversions. Hi ha 3 mesos per a cobrar el premi. D'altra banda, avui s'ha donat a conèixer el pressupost de la Diputació de València per a 2016. El pròxim any, l'organisme provincial passa a sumar quasi 449 milions d'euros, un 1,35% menys respecte a 2015, cosa que es tradueix en 6 milions menys que el passat exercici. El vicepresident de la institució i diputat d'Hisenda, Toni Gaspar, ha destacat que el document parla d'una nova diputació. Unes comptes amb més plans, més recursos i més autonomia perquè els ajuntaments decidisquen en què volen invertir-los. Segons s'ha recalcat, malgrat el decreixement dels pressupost, la Diputació ha considerat oportú augmentar la partida destinada a plans d'ocupació, que aconseguís els 3.155.000, quasi mig milió més. També, cosa important, reduirà el deute de la institució. Estem, en el 2015 estàvem en el 50% de deute. El 2016, en aquest pressupost, acabarem l'any en un 44% de deute. Com veieu, és una xifra de deute prou assumible. El deute, a vegades, es diu si és millor o pitjor, el que no té que ser és un problema. I, des de sobte, a la Diputació de València, el deute no és un problema en el 44% que quedarà en 2016. També el nou equip de govern d'Alzira presenta el pressupost de 2016. Enguany, amb menys recursos, el pressupost és de 35,5 milions d'euros i contempla un increment en les partides d'assistència social i ocupació. L'equip de govern de l'Ajuntament d'Alzira ha presentat el pressupost de 2016, un pressupost de 36 milions i mig d'euros que, segons explica l'alcalde d'Alzira, Diogo Gómez, ve condicionat per les operacions de l'anterior equip de govern, concretament per l'operació de crèdit de l'Hort de Redal. 7,7 milions, que suposa uns interessos elevats. El pressupost per a 2016 contempla menys ingressos a causa de la baixada de l'IBI i més despesa tenint en compte alguns programes com xarxa llibres i l'abonament del que restava de la paga extra dels funcionaris, entre altres. Suposa al voltant de 600.000 euros. Jo vull significar que ningú pense que és per obligació legal la rebaixa que hem fet de l'IBI. El més destacable d'aquest pressupost, segons s'han remarcat des de l'equip de govern, és l'aposta per l'ocupació i els serveis socials. Aquesta partida última s'incrementa en 380.000 euros, mentre que el total destinat als programes d'ocupació supera el milió d'euros, sent l'increment d'un 24,4%. I a més,
tal com vam anunciar el divendres, arribarem a un acord a la part social, en la mesa general de negociació, per a superar el desequilibri del 20% menys que cobren els treballadors temporals. Augmenten les despeses i per tal s'ha hagut de retallar en altres partides, concretament en 90.000 euros corresponents a la partida d'alcaldia. Pa, sostre i treball, això sí que se contempla i està dins d'este nou pressupost. L'esborrany del pressupost de 2016 serà lliurat a tots els grups polítics per al seu debat i aprovació al ple ordinari del 30 de desembre. 177 milions més per a inversió social. És la xifra que rebrà la comunitat des del nou fons socials per al període d'entre 2014 i 2020 aprovat per la Comissió Europea, una partida destinada a projectes cofinanciats al 50% dirigits al foment de l'ocupació i l'atenció a persones en risc d'exclusió. Es tracta d'una nova ajuda que gestionarà la Conselleria d'Hisenda i Model Econòmic que dirigís Vicente Soler. Segons fons de la Generalitat, els fons es destinaran a reforçar el gir cap a les polítiques socials i les persones que impulsa el nou executiu valencià. Parlem ara del número de pensions a la Comunitat Valenciana. Es va situar en 953.000 al desembre. La pensió mitjana és de 822 euros, inferior a la mitjana espanyola, que és de 893. Les pensions de la comunitat suposen un increment del 0,9% pel que fa al desembre de 2014. Més de la meitat de les prestacions són per jubilació, seguides de les de viudetat, incapacitat permanent i orfandat. L'Ajuntament de la Vila Joiosa ha enviat un escrit a la Conselleria d'Educació que arreplega les prioritats del consistori. Fan referència a les actuacions o intervencions més urgents i necessàries en les infraestructures educatives del municipi. El secretario autonómico de Educación e Investigación, Miguel Soler, solicitó detalle de las obras más urgentes, tanto de realización como de rehabilitación, que hay que hacer en sus colegios para realizar un listado de obras prioritarias en los colegios de la Comunidad Valenciana. El escrito denuncia la situación del Colegio de Enseñanza Infantil y Primaria Dr. Álvaro Cesquerdo, que se encuentra más de 30 años en barracones y muestra un deterioro que no garantiza las condiciones óptimas de seguridad e integridad. Es urgente la construcción del antiguo Colegio de Enseñanza Infantil y Primaria Gasparot y recoge las necesidades del Instituto de Enseñanza Superior Marzos Zaragoza, que también se encuentra con barracones y que necesita ampliación. Los terrenos están igualmente expropiados y cedidos a la Consellería. Señala la urgente reparación de pilares en mal estado del Colegio de Enseñanza Infantil y Primaria Poblenou, las grietas en fachadas y caída de casquetes en el Colegio de Enseñanza Infantil y Primaria Hispanitat y Educación Especial, el SECANET, y el deterioro considerable del resto de colegios de Villajoyosa, como la Ermita y María Francisca Ruiz Miquel. La Concejalía de Servicios Técnicos Municipales, en colaboración con la Concejalía de Educación y con Urbanismo, están realizando visitas periódicas a todos los centros para detectar todas las deficiencias e ir reparando las más urgentes. També dades positives per als hotels. Les pernotacions van pujar un 5% al novembre respecte al mateix mes de 2014. D'aquesta manera, porten 16 mesos a l'alça, recolzat principalment en els viatgers estrangers. Datos positivos para los hoteles. Las pernoctaciones subieron un 5,1% en noviembre comparado con un año antes. Según las cifras de la encuesta de coyuntura turística hotelera del INE, los datos son mejores para los turistas internacionales, que ya suman 16 meses seguidos al alza. Las pernoctaciones de los extranjeros subieron un 11%, mientras que los de los residentes cayeron un 3,5%. Hay más noches de hotel porque hay más turistas, pero la estancia media bajó hasta 2,9 noches por viajero. En total se registraron 15.800.000 noches, dos tercios corresponden a turistas extranjeros. En los 11 meses del año, las pernoctaciones hoteleras crecieron un 4% frente a los mismos meses del año anterior. Los precios subieron un 4,6% en noviembre, son 20 meses con subidas. La facturación media fue de 75 euros en habitación ocupada, un 6% más. El ingreso medio por habitación disponible subió el 14% hasta los 41 euros. Los principales emisores de turistas en noviembre fueron Reino Unido y Alemania, y el primer destino, Canarias. Los turistas nacionales eligieron Andalucía y Madrid. Amb la frase «Regala vida este Nadal», el Centre de Transfusió de la Comunitat Valenciana ha començat una campanya especial durant aquestes festes. A la inauguració hi ha assistit la consellera de Sanitat, Carmen Montón, que ha volgut agrair la solidaritat dels milers de ciutadans de la comunitat que al llarg d'aquest any han decidit donar sang.
Montón ha assenyalat que gràcies a este gest altruista s'han pogut cobrir les necessitats hospitalàries que ronden les 500 donacions al dia. La consellera ha recordat que l'atenció als pacients no entén de vacances i cal continuar treballant per a ells també en Nadal. Hacemos un llamamiento a todos los valencianos y valencianas a que tengan un gesto de generosidad, pero también de responsabilidad. En la comunidad valenciana se necesitan 700 unidades todos los días para que funcionen todos los departamentos, todos los hospitales, y por tanto es muy importante esa generosidad. El Ayuntamiento de Valencia acorda la regeneración de la ciudad del artista Faller como distrito cultural. Tots els grups polítics han firmat el pla de revitalització i millora d'aquest espai singular. La promoció com un centre de desenvolupament cultural, la seva projecció i la millora dels seus accessos són tres de les mesures que arreplega el decàleg per a la rehabilitació i millora d'aquest espai. En l'actualitat, la ciutat de l'artista Faller agrupa una gran quantitat de tallers artesans en el districte de Benicalap. L'alcalde de València, Joan Ribó, ha manifestat la seva profunda satisfacció pel fet d'haver acordat la dignificació d'aquest espai en la ciutat. Y nos parecía fundamental que la ciudad del artista Fallero tuviera una serie de elementos de ese tipo. Y a mí me encanta pues, que sea un plan aprobado unánimemente por todos los grupos. Ojalá, como tú dices, pase en muchas más cosas. Y yo creo que hay que trabajar en esa dirección para que consigamos muchos más elementos de consenso. Este es uno de ellos y yo creo que he empezado diciendo que lo celebraba y lo sigo celebrando, evidentemente. Sota el títol L'Aventura del Pensament, el Moving reobre esta exposició permanent que va ser tancada per faltar alguns ajustos tècnics. Ara de nou els ciutadans podran gaudir d'esta exposició que convida a reflexionar sobre el pensament de la nostra ciutat. Ja es coneixen els guanyadors del 36è certamen de cançons de Bressol i Nadals de Villa de Rojales. El primer lloc va ser per a la coral Art Vocal de Villanueva de la Serena de Badajoz i en segona posició va quedar la coral Ciutat de Granada. L'aclamada actriu Concha Velasco es troba des d'ahir en la ciutat de València en la seva nova obra, Olivia i Eugenio. Es puja a l'escenari al costat de Rodrigo Raimondi per a explicar la història d'una mare i el seu fill que enfronten una situació extrema on es qüestionen valors que sorgissen en temps de crisi. El Banc d'Aliments comença avui els repartiments especials per a famílies que no perceben cap tipus d'ajuda i tenen els seus fills dependents dels menjadors escolars. Es preveu realitzar uns 1.600 repartiments entre esta setmana i la que ve. Els repartiments es realitzaran a través del Banc Solidari d'Aliments. Esta nit també hi haurà 600 repartiments especials nadalencs en el carrer de Quart de València per a transeünts i persones en situació precària. A més, s'habilitaran unes taules per a celebrar amb aquestes persones les festes nadalenques amb torrons i altres dolços nadalencs. La coral Art Vocal de Villanueva de la Serena de Badajoz va ser la guanyadora del 37è certamen de cançons de Bressol i Nadales Vila de Rojales. La coral Ciutat de Granada va quedar en segona posició i en tercer lloc la Municipal de Torrevieja. El Teatro Capitol acogía el sábado el 37º Certamen Nacional de Nanas y Villancicos Villa de Rojales. Durante cerca de dos horas, los coros participantes, la Coral de Arte Vocal de Badajoz, la de Ciudad de Granada, la Escuela Municipal de Torrevieja, Ágora de Segovia y Cor de Cambra de Valencia, deleitaron al público con los cánticos de estas fechas tan entrañables. Terminadas las actuaciones, llegaba el momento de conocer la decisión del jurado, que cada año lo tiene más difícil por el alto nivel de los participantes. El tercer premio, dotado con 1.000 euros, fue a parar a la Escuela Municipal de Torrevieja. El segundo, con 2.000 euros, se lo llevó la Coral Ciudad de Granada. Y el vencedor de esta edición fue la Coral Arte Vocal de Villaserena, Badajoz, un galardón dotado con 3.000 euros. Oh.
La noche terminó con la interpretación de la coral ganadora del villancico obligado de esta edición, Cristo Paremos Cántica, compuesto y donado por el compositor granadino Alejandro Golfán Espigares. Cristo Paremos Cántica, Cristo Paremos. Con motivo de esta Navidad, hemos salido a la calle para preguntar a la ciudadanía qué desea para estas Navidades y para el próximo año 2016. Hablamos con vecinos del Alto y Medio Vinalopó y en especial con gente de Petrer, Elda y Villena. El primer que hemos encontrat, Vicent, Nadal i 2016. Vicent, què li demanem a enguany, que se'n va i a l'any que ve? Pues seguint estant bé, seguint tenint salut. Sí, i seguint estant bé, això, i tenir salut per l'any que ve. Jo, molta salut per tots i molta pau, perquè necessitem molta pau, que està molt, molt rebolicat. I a veure si el que hem començat acaba bé, perquè està la cosa, no sé, complicat. Con optimismo. ¿Qué te gustaría pedirle el año que viene? Salud y felicidad. ¿Y felicitar a la familia te gustaría? También, ¿por qué no? A todos en general. ¿A la familia? Ah, claro que sí. ¿A quina familia? A tots. A ver, a mis hermanos, porque no tengo madre, a mis hermanos, a mis amigas, que son especiales, y un beso para todos. Y feliz Navidad. A ustedes también, feliz Navidad. Muchas gracias. El 2015, pues... regular, perquè som jubilats, no mos paguen el que necessitem, pues anem a tranques i barranques. Senyora Ayala, com ha anat el 15? El 15, aixina. Aixina. Molt bé. No podem demanar més. Molt bé, sí. I en Gràcia, com ha anat l'any 15? Com ha ido este año? Pues molt bé, perquè ja m'ha jubilat i tot, ja estic descansant. La mar de bé, de maravilla. Pues ya quisiera que todos fueran como este, que no se pusiera peor. Así me conformo. Se conforma con este, sí. Perfecto. Baix el títol L'aventura del pensament, el Movim reobri esta exposició permanent que va ser tancada per faltar alguns ajustos tècnics. Ara, de nou, els ciutadans podran gaudir d'esta exposició que convida a reflexionar sobre el pensament de la nostra ciutat. L'aventura del pensament propicia al visitant la recreació de l'univers cultural, social i polític del moviment il·lustrat, una exposició que amb la complicitat de la tecnologia i l'enginy mostra la seva influència fins a l'actualitat. L'aclamada actriu Concha Velasco es troba des d'ahir en la ciutat de València amb la seva nova obra Olivia i Eugenio. Es puja a l'escenari al costat de Rodrigo Raimondi per a explicar la història d'una mare i el seu fill que enfronten una situació extrema on es qüestionen valors que sorgeixen en temps de crisi. La tragèdia s'acosta irremeiablement a Olivia, que rememora el seu passat amb el seu marit, amistats, metges i tots aquells que presumissin de ser normals. Sobre ells, Concha Velasco es planteja si són més normals que el seu fill, que té síndrome de Down. Podrem disfrutar d'ella en el Teatre Olímpia fins al 31 de gener. Comencen les vacances de Nadal per a la plantilla del València. Els jugadors gaudiran d'uns dies de descans fins al pròxim 27 de desembre i per a quan tornen hauran d'entrenar dur per a enfrontar-se al Villarreal. La plantilla del València Club de Futbol ja gaudís de les vacances nadalenques fins al pròxim 27 de desembre. Quan tornen de les vacances, els de Neville hauran d'entrenar per al derbi de la jornada 17 contra el Villarreal. Enzo Pérez i Sofian Feguli han decidit quedar-se a València per seguir els seus respectius tractaments de recuperació i podreix incorporar-se el més ràpid possible a la dinàmica del grup. El llevant Unió Esportiva s'ha anat de vacances amb la certesa que el seu retorn hauran de remuntar per evitar el descens de categoria. Els de Rubi saben de la importància de les pròximes trobades i per això el tècnic ha comentat públicament que l'equip ha de traure 7 dels propers 9 punts. El Villarreal Club de Futbol acomiadarà l'Ein en un duel vital per als Jocs Europeus contra el València Club de Futbol. Els de Marcelino tornaran de les seues vacances per disputar el 31 de desembre el derbi al Madrigal. Després d'aconseguir guanyar per 0-2 a la Reial Societat, els dos descansen en la cinquena posició. Murprotec, la solució definitiva a los problemes de humedad, patrocina l'Orache.
Respecte a l'oratge, Jordi Payà, molt bona nit de nou. Què tal, Adrià? Bona nit. Ha començat l'hivern, però seguim parlant de pocs canvis. La veritat, esta setmana, esta matinada passada, hem començat nova estació, ha començat l'hivern, i l'única cosa que canvia ha sigut la estació, perquè l'oratge no canvia. Hem donat la benvinguda a l'hivern, al llarg d'esta passada matinada, quan faltaven 12 minuts per a les 6 del matí, una estació que s'allargarà fins al pròxim 20 de març, que començarà la primavera, el dia més curt de l'any. El tindrem d'ací no res, el pròxim 24, la nit del 24 al 25, el dia apenas durarà 9 hores i 22 minuts. Una tardor, un hivern, volem dir, que durarà 88 dies i 23 hores. El dia 2 de gener arribarem al periheli. És el moment en què la Terra i el Sol es troben més pròxims, a 147 milions de quilòmetres, i estarem atents el dia 3 de gener a una pluja d'estrelles, perquè de moment d'altres pluges no podem parlar. Continuem parlant d'estabilitat, d'oratge, fresquet per a nit, però molt suau durant el dia, temperatures molt suaus al centre del dia. De fet, ahir de vesprada, la posta de sol es mostrava com ja començava l'ambient a estar una miqueta boirós. Aquestes imatges que ens arribaven des de Castelló de Rugat. La següent imatge, també des de la vila, a la posta del sol. Després, al llarg de la nit matinada i primera hora del matí, anaven apareixent núvols baixos. La lluna, que el dia de Nadal arribarà a plena, ja pràcticament està tota la seva esfera il·luminada. Des de Caudete de la Fuente es comentaven que havien vist passar aquesta ratlla blanca que veuen els seus monitors, les seves pantalles. És l'Estació Espacial Internacional, que va fer ahir una passada molt brillant pel cel de la Comunitat Valenciana, i des del Toro es comentaven que els ametllers comencen a florir. Una miqueta prompte, la veritat, perquè aquestes altes temperatures, aquestes temperatures molt suaus, porten de cap també als arbres, i els ametllers comencen a florir. I només tenim fred en les zones més baixes d'algunes poblacions. Veig en esta rosada blanca que esta passada nit s'ha vist en algun punt de Bocairent, o esta altra també al nord de la Comunitat Valenciana, a fredes, a les zones més baixes, també ha arribat a fer una miqueta de rosada blanca. I abans d'entrar en la previsió, que avui, per cert, acabarem ràpidament, perquè podíem ficar perfectament l'oratge d'ahir, perquè les condicions són les mateixes dels últims dies, volem fer un repàs al que ha sigut la tardor que acabem de deixar enrere. Si comencem parlant de temperatures, podem dir que ha sigut una estació càlida, una miqueta per damunt les temperatures de que és habitual a la Comunitat Valenciana en els mesos de tardor. La temperatura mitjana a la Comunitat Valenciana en tardor està en 16,2 graus, la d'enguany ha estat en 16,4, 0,2 graus per damunt de la mitjana. Ha sigut, per tant, una estació càlida, però a diferència dels últims anys, l'any passat van estar les temperatures vora 2 graus per damunt de la mitjana, l'any 2013 també va ser càlida, trobem en els últims anys tardors prou càlides, enguany podem dir que més o menys estan una miqueta per damunt dels valors normals, però no massa. Si fem un seguiment a la evolució d'aixes temperatures, veurem com pràcticament les temperatures van ajustant-se més o menys a aquesta línia verda d'ací, que són els valors mitjans, els valors habituals, i han estat alguns dies per davall, alguns dies per dalt, però en conjunt podem dir que no ha fet massa calor durant tota aquesta tardor. Pel que fa a les precipitacions, ha plogut una miqueta menys del que estava previst, de que normalment plou al llarg de la tardor. Sí, la precipitació mitjana en tardor a la Comunitat Valenciana és de 191 litres per metre quadrat, en quan han caigut 182 litres, un 5% menys. Ahí podem veure, quan l'any passat més o menys van tindre els valors normals, els anteriors, l'any 2013 va ser molt sec, i els anteriors una miqueta per damunt de la mitjana. En el següent gràfic podem apreciar com els primers mesos de la tardor, en blau és la precipitació acumulada en guany. Vam estar per damunt d'esta línia verda, que marca els valors mitjans. Vam tindre precipitacions al principi de setembre, després també al cap mitjan de setembre, algun d'octubre, i sobretot destacar eixe temporal que tinguérem els primers dies de novembre. A partir d'aixe moment hem estat baix la influència de l'anticicló i no hem tingut precipitacions, i per tant ja la pluja acumulada queda per davall de la mitjana. Haurem d'esperar a veure si una miqueta més endavant tenim precipitacions, perquè de moment la estabilitat està garantida. Pel que fa a les pluges acumulades, com és habitual al nostre clima, a la Comunitat Valenciana, trobem molta irregularitat. Ahí tenim, en colors morats o blaus, precipitacions que van quedar pròximes o per damunt de 500 litres per metre quadrat en zones de la Safor o en zones de la Marina. Al seu voltant, pluges al voltant de 200-300 litres per metre quadrat. També trobem un bon rogle a l'interior i nord de Castelló, on les pluges van estar també entre 200 i 300 litres per metre quadrat, i en canvi, en zones de litoral de Castelló, de l'extrem nord de Castelló, de l'interior de València o en zones del sud d'Alacant, ha sigut on menys ha plogut. De fet, el caràcter pluviomètric a la Comunitat Valenciana podem dir que ha sigut humit en algunes zones de l'interior d'Alacant, on aixes precipitacions de principi de novembre van deixar pluja molt important. En color verd veiem les zones on ha sigut una estació humida, també en les zones més interiors
el sud i centre de Castelló, i a la resta de la comunitat ha estat més o menys en el que sol ploure o ha sigut un mes, una, volem dir, una estació prou seca. Ara sí, parlant de l'oratge de les últimes hores, volem comentar, volem destacar encara la presència de l'anticicló, abraçant tota la península ibèrica. Podem veure les pertorbacions plenament formades a la zona de l'Atlàntic, forçades per les altes pressions a circular cap a la zona del nord. Ahí tenim núvols a la zona de Gran Bretanya, a la zona de Dinamarca, Alemanya, però bona part de França, pràcticament tota Itàlia, Grècia, tota la península ibèrica, es troben lliure de núvols amb oratge totalment estable i assolellat. Pel que fa a les temperatures mínimes, ha gelat de forma puntual en algunes zones més interiors d'Alacant. A partir d'ahir, això són les més interiors de Villena, anem a un grau positiu del Pinós, dos graus positius que hem tingut a la zona de Fontanars dels Alforins, entre un i dos graus també trobem de temperatura mínima en les zones més interiors del nord de València, en les zones més interiors de Castelló, 0 graus a Vilafranca, 0 graus al Toro, 2 a Vistabella, 4 a Fredes, 3 a la zona d'Iber. A la zona de les comarques més centrals, punts de litoral de València i de Castelló, temperatures entre 5, 8 o 9 graus. Hi ha hagut zones on el cel ha estat ennuvolat durant la nit, matinada i primera hora del matí, totes les zones del litoral sud de València, bona part del litoral d'Alacant, i això ha impedit que les temperatures pogueren baixar d'aixòs 11 graus que hem tingut de mínima a Alacant, també d'Elx, es 10 d'Orihuela, es 13 graus que hem tingut a Torrevieja o també a Benidorm, o es 12 de Xàbia, com a temperatures més altes d'esta passada matinada. En l'ampliació del canal visible veurem aixòs núvols baixos que pràcticament durant tot el matí estaven presents a totes zones del litoral, també en algun punt del litoral de Castelló. Els núvols baixos del litoral de Castelló anaven dissipant-se, anaven quedant-se en la zona de la mar, mentre que en moltes zones del litoral d'Alacant, pràcticament durant fins a mig matí, el cel ha estat cobert. De vesprada hem tingut el cel més ras, encara quedaven boires en les proximitats del delta de l'Ebre, en algun punt del sud de València, però en conjunt un dia estable i assolellat. Verem algunes fotografies que es mostren eixa eixida del sol, entre alguns núvols mirant a l'horitzó, eixos núvols baixos que n'hi havia sobre la mar. La següent imatge ens porta a Massalfassar. La mar molt tranquil·la i el cel amb presència de núvols. A Real, mirant cap a la zona de Llombai, les boires a primera hora del matí eren les protagonistes. El mateix a l'Olleria, veient l'imatge del centre de la població, o el Comtat, mirant cap a la zona del Benicadell, veiem com també a la zona de l'embassament de Beniarrés les boires estaven ben presents al llarg del matí, deixant el cel parcialment cobert o fins i tot cobert en algun moment al llarg del matí, de les primeres hores del dia. Pel que fa a les temperatures màximes, més o menys com les d'ahir, només en algunes zones més al nord de Castelló trobem temperatures a la zona de Fredes de 12 graus, entre 13 i 14 graus, a les rodalies del Penyagolosa i també al voltant de 13 i 14 graus en les zones més interiors d'Alacant. A la resta de la comunitat, temperatures molt uniformes, totes elles entre si. Al voltant de 16 graus trobem a la zona de Petrer, 19 graus a Alacant, 18 a València, 17 a Castelló, i la resta de temperatures pràcticament a tota la comunitat valenciana entre 16 i 18 o 19 graus. Un repàs a través de les nostres finestres comprovarem, veurem un repàs el que ha sigut l'evolució de les temperatures, la diferència que hem tingut entre zones de l'interior i zones de litoral. He fet un repàs a l'observatori d'Utiel, on al llarg de la nit les temperatures només pondre el sol baixen ràpidament. La temperatura mínima ha quedat en un grau a les zones més interiors de València, a la plana d'Utiel-Requena, i durant el dia les temperatures pràcticament pujaven en vertical. Conforme eix el sol, pugen les temperatures i hem tingut una diferència de 18 graus entre temperatura mínima i temperatura màxima. En canvi, si observem, si es fixem en un observatori del litoral, podem apreciar a la ciutat d'Alacant quan la temperatura mínima registrava al voltant de la una del matí era de 11 graus. Després la pujada és més paulatina, més lenta, perquè el cel estava ennuvolat amb presència de núvols baixos, i això ha fet que les temperatures màximes pujaren també fins a aixòs 19 graus, que des veiem a la zona d'Utiel, però la diferència no és tan marcada, la diferència apenes és de 8 graus. Ara sí, farem un repàs a través de les nostres finestres per comprovar com el cel estava lliure de núvols. A Bétera, imatges d'este migdia, l'ambient una miqueta tèrbol, temperatura màxima que arriba fins als 17 graus. Els companys de Ribera Televisió ens enviaven aquestes imatges de les rodalies d'Alcira, amb el cel també lliure de núvols, una temperatura mínima de 9 graus i una màxima que també ha arribat fins als 17 graus. I per últim, veurem imatges que ens envia Toni Bolufer, que ens comentava que durant tot el matí el cel havia estat prou ennuvolat a la zona del Portitxol. La mar es veu molt tranquil·la i una temperatura que ha arribat als 18 graus després d'haver tingut una temperatura mínima molt suau. 12 graus ha quedat la temperatura mínima. La previsió per als següents dies, sobretot per als dies de Nadal, marca estabilitat,
temporatge marcat per les altes pressions encara situades a la zona del Mediterrani, bloquejant el pas d'eixes borrasques. Apenes els fronts de núvols afecten de refiló a la zona del nord de la península Ibèrica i els mapes donen a mig, a llarg termini, més o menys la mateixa situació meteorològica fins a pràcticament el dia de Cap d'Any. Després no ens atrevim a dir res més, però sembla que la situació meteorològica no té massa avisos de canviar. Pel que fa a les temperatures, a 1.500 metres d'altura, per demà dimecres a migdia trobem temperatures al voltant de l'isoterma de 5-10 graus. Això vol dir que les temperatures es mantindran fresquetes, poden baixar lleugerament, però un grau respecte a les d'avui. Per tant, es mantindran al centre del dia en valors molt suaus. A la península Ibèrica, destacar la presència de més núvols a les zones del nord-oest, amb ruixats de caràcter dèbil, les temperatures amb certa tendència a baixar, 15 graus de temperatura màxima a la Corunya, 17 a Bilbao, temperatures tocant els 0 graus a la zona centre per la nit i arribant al centre del dia als 14-15 graus. A litoral mediterrani, temperatures les mínimes entre els 8 o 10 graus i les màximes entre els 17 i els 19 graus que tindran, per exemple, a Múrcia o els 18 de la ciutat de València. A la Comunitat Valenciana, aquesta pròxima nit, tindrem presència de nou de núvols baixos en les zones més pròximes a la costa, el cel més ras a les comarques de l'interior, on les temperatures de nou s'aproximaran a 0 graus i fins i tot podem tindre alguna gelada en les zones més interiors de València o també d'Alacant. Demà comencem el dia amb presència d'eixes boirines, d'eixos núvols baixos que després aniran desfent-se, aniran dissipant-se al llarg del matí conforme vaig acalfant el sol. De vesprada o a poqueta nit tornaran a aparèixer eixos núvols baixos en zones de litoral, però al centre del dia tindrem sol i temperatures sense massa canvis. Unes temperatures que apenes van a patir canvis respecte als últims dies. Unes temperatures que podran tocar els 0 graus a les zones més interiors, temperatures entre 5-7 graus a les zones més centrals i temperatures que en algun punt de la costa podrien si tot quedar per damunt dels 10 graus, les màximes també en valors molt pareguts als d'avui. De cara als següents dies de la setmana, dijous, un dia estable, assolellat, amb presència de núvols baixos en començar el dia junt a la costa, la nit de Nadal, temperatures fresquetes per horatge estable a tota la Comunitat Valenciana, un dia de Nadal, el divendres, que tindrem presència d'alguns núvols en començar el dia en zones més costaneres, boires a les zones fondes, temperatures sense canvis, i sembla que del cada cap de setmana podem tindre algun canvi, sembla que a partir de dilluns, amb una arribada d'un front des del ponent de la península, però que portaria ben poques precipitacions. Anem acabant ja mostrant-los algunes de les seues fotografies acompanyades de música. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado l'Orache. Adrià, és tot. Bona nit. Bona nit, Jordi. Fins així, arriba avui Notícies Comunitat Valenciana. Enhorabona a tots aquells amb premi del sorteig. Tornem demà. Bona nit.